Bon dia, youtubers. Com en l'anterior vídeo he explicat, mentre més gran és el preu, o mentre més creixi un preu d'un bé o servei, el demandant estarà disposat a comprar-ne menys. És lògic, no? Si puja el preu dels mòbils, doncs en vendran menys de mòbils. I per això la gràfica tenia un pendent que era decreixent. En aquest cas, estem analitzant la corba de l'oferta. Entendrem l'oferta és la quantitat d'un bé que estan disposades a produir les empreses a un preu de venda determinat, tenint en compte els seus costos de producció, que depenen dels costos dels recursos productius, terra, capital i treball, i de la tecnologia emprada i els seus objectius empresarials. Aleshores, hi ha una representació gràfica d'això. La corba d'oferta d'un bé és la representació gràfica de la funció de l'oferta que mostra les diferents quantitats d'aquest bé que les empreses estan disposades a produir a cada preu. I aquí podem apreciar en pantalla com a un determinat preu de 5 denaris la tona de blat, doncs els conreadors estaran disposats a plantar, per aconseguir recollir 8,37 milions de tones, per posar unes unitats. Ja he explicat que el preu es posa en l'eix X, que és el que va variant, i la quantitat, en aquest cas ofertada, és a dir, la que fan els productors, doncs es posa en l'eix Y. Aquí ho tenim. Aleshores, els productors tenen una gràfica completament diferent a la dels consumidors, perquè mentre més alt és el preu, és lògic pensar que mentre més alt és el preu, doncs la quantitat ofertada serà més gran. I si el preu va baixant, doncs us fixeu a un preu de 2,61, doncs la quantitat de blat que es conrea serà, es conrea i s'obté, anirà fent més petita, fins a arribar a un determinat preu en que serà tan baix que ja ningú estarà disposat a conrear el blat. En aquest cas, podríem dir que l'importaríem, el país l'importaria d'altres puestos. Doncs la idea és aquesta, que mentre més alt sigui el preu, veieu, ara el pujo, el vaig pujant, doncs la quantitat que estan disposats a oferir als productors es va fent més gran. I un cop vista aquesta gràfica de l'oferta, veurem com arribem, mitjançant el lliure mercat, com arribem a un equilibri entre l'oferta i la demanda segons les teories de l'escola de Chicago i molt especialment destacable el senyor Milton Friedman, que va ser Premi Nobel d'Economia.